Di engranica internacional, el president dels Estats Units, Donald Trump, avalua si suspendre tot el comerç amb els països que facin negocis en Corea del Nord. Ho ha dit després que el règim de Kim Jong-un hagi assegurat avui que ha fet una prova amb una bomba d'hidrogen. A més, a través de les xarxes socials, Trump afirma que Corea del Nord és un estat canalla i hostil i que només entén un llenguatge. Corea del Sud i el Japó també han criticat durament la prova nuclear que, a més, ha produït un terratrèmol d'escala de 6,3. El rebuig de la comunitat internacional per l'incident ha estat quasi unànime i la Unió Europea ha anunciat que imposarà noves sancions al país asiàtic.